motivation. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Who will make you feel? Hola, què tal? Molt bona vesprada. Benvinguts a esta retransmissió en directe de la 41a edició ja del concurs internacional Fideuà de Gandia. Ens trobem en directe, com els dic, quan són les 12:30 del migdia en la platja Varadero, des d'on tindrà lloc este concurs internacional Fideuà de Gandia amb 25 participants. De seguida els contarem com va desenvolupar-se el concurs. Ja està arribant el jurat ha de premiar, ha de mirar si... quins són els restaurants més bons respecte a la presentació, respecte a la degustació i respecte, com no, també a la fideuà de Gandia. Les fideuàes així ja han començat, algunes d'elles a guisar-se, estan ja preparats els cuiners en esta zona de la platja de Varadero i del moll dels Borja al port de Gandia. I comencem esta retransmissió en directe amb la persona que ha organitzat tot este concurs, que està al front de tot l'equip de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia. Ell és Avelino Alfaro, president de l'associació. Què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Benvingut a este temps de magazín, a esta retransmissió en directe del concurs de la Fideuà, que per fi ha arribat el dia. Per fi ha arribat. Acosta't un poquet el micro, Avelino. Sí, perdona. Per fi ha arribat el dia que tots esperaven, per fi el dia esplèndid, que mos ha eixit un sol fabulós, mos ha eixit un dia bonico. I la veritat, estem supercontents del puesto i estem supercontents. I gràcies a vosaltres, per suport, per estar així un any més, retransmitir-lo en directe, que per a nosaltres això significa molt. Bueno, el lloc és la principal novetat d'esta 41a edició. Estem en la platja de Varadero, en el moll dels Borja, i després el dinar serà en l'hotel Safari. Este any el lloc és diferent. Sí, a veure, jo dic que és un puesto esplèndid. A veure, això era una zona de general, jo me'n recordo perfectament quan estava el desguàs i quan estava el Varadero, i era una zona que estava de general, és a dir, per la pintura, per tot el que fèiem, per la feina que es feia en aquest moment. Si fa 30 anys ens haurien dit que el concurs de Fideuà de Gandia el farien damunt d'esta platja, la veritat, ens haurien dit de tot menys bonics. I la veritat siga dita que ha quedat esplendorós. És un espai increïble, un espai diàfano en el qual tenim Estinglaus enfront, que tenim la mar, que tenim... De veritat, jo ara que ho veig, no ho veia com antes, però estic supercontent. Molt contenta, aleshores, d'esta nova ubicació. Estan els calderos posats al llarg del moll dels Borja, la platja Varadero, i com diu el president de l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia, miren cap al mar, miren cap als tinglaos, que és cap on ha de mirar la fideuà, no? Eixe mar, des d'on va vindre. Perfecte. Anem a repassar eixa història, per a tota la gent que no la conega. El seu naixement és una barca del Grau de Gandia, és una barca en la qual anava a fer-se un arròs, que anava a fer-se una paella de marís, i s'obliden de l'arròs, i al final fan eixa paella, la fan en el fideu que portaven. I queda com que és la fideuà, n'hi havia que posar-li un nom, i per suport li van posar la fideuà. Per suport, si siguin de Gandia, el més lògic és que siga fideuà de Gandia. Ixa fideuà de Gandia que a nosaltres ens honra portar-la, promocionar-la, i la veritat, tot el món que la degusta, tot el món que la prova, ens diu que és un plat esplèndid, és un plat digne de poder-se menjar. Es fa bona la fideuà de Gandia en qualsevol restaurant de la nostra ciutat? Jo sempre dic que no és una Coca-Cola, per dir un nom que no siga comercial. És que la destapes així, la destapes en Madrid, la destapes on siga, sempre farà el mateix gust. En una fideuà influeixen moltíssims factors. Influeix l'aigua, influeix el foc, influeix la sal, influeix la mà d'obra d'aquesta persona. Però sí, si estem parlant de professionals en la platja de Gandia i en Gandia de fer una bona fideuà, de Gandia per supost que sí que trobarem. 41 anys ja, Avelino, de concurs. Sí, 41 anys. 41 anys i que ha sigut aquestes persones, la llavor de tots, ha sigut una feina feta per persones que estaven dins de l'associació, per empresaris, per polítics, per la premsa, per vosaltres. Sense vosaltres això no haurà tingut la repercussió que té avui en dia. I la veritat, estem supercontents d'haver arribat a aquesta xifra dels 41 anys. Nova ubicació i 25 restaurants que participen, dos d'ells de Pequín. Perfecte. Bueno, alguns d'ells de fora, no? És més internacional que mai, la fideuà. Estem de fora. A part que n'hi ha que dir-ho, se mos han despenjat a última hora l'holandès i se mos ha despenjat el japonès, però aquestes persones han dit que per l'any que ve... Aleshores són 23 participants. Efectivament, que comptarien amb vosaltres, que comptaren ells, segur per el tema dels viatges, coordinar els viatges, i era molt precipitat que ho tenien. Un d'ells inclusiu, l'holandès, mos ha vengut i està en aquests moments actuant de jurat.
René Voltier, que és un cuiner, l'home que fa també televisió, és una persona prou coneguda a nivell internacional, sí. I nosaltres, al no poder fer l'home l'actuació d'estar com a participant, s'hemos adignat a estar de jurat. Molt bé, aleshores estaran també de jurat. I les dues persones que han vingut de Pequín, què diuen del lloc, què diuen de la Fideuà, què diuen de Gandia, de la nostra comarca, de com es viu ací, quines són les impressions que vos han contat? Aquestes persones s'han quedat, vamos, per dir-ho d'alguna manera, bocabadats. Bocabadats per què? Per el recibiment, per el tracte que han rebut, que intentem sempre que sigui el màxim i el més correcte. Després, per part de nosaltres, intentar al màxim de que tinguin una col·laboració i que tinguin una participació de la més digna, aportant-los tot el producte que ells no poden comprar, que nosaltres han anat en el mercat i s'han anat i han comprat en ells, el que és el rape, el que ha sigut fer el caldo, el que ha sigut... Que no ens oblidem que la majoria de restaurants de la platja de Gandia col·laboren ajudant a les persones que tenen que fer el seu plat lliure. Sí. O inclús a fent el fumer, fent el caldo. Clar. I en tot això, aquestes persones no ho esperaven i ara la veritat és que estan supercontents per tornar. Supercontents. Bueno, molt important és el peix en la Fideuà de Gandia, clar que sí. I per això, este any, una de les insignes va per a la cofradia de pescadors. Correcte. La cofradia de pescadors... Sempre que li han demanat la seva col·laboració, sempre ha estat oberta completament i, per supost, què més bonic per a nosaltres que promocionar el nostre peix, ixe peix fresc de lo que és Gandia i lo que és la lonxa de Gandia, que el recull dia a dia. I la Diputació de València. Són les dues insignes. Anem a explicar un poquet, perquè les insignes què suposen? Suposa simplement el recolze a aquelles persones o aquella entitat que d'alguna manera ha tingut una col·laboració contínua. Yeah. És a dir, no ha sigut ni esporàdica ni puntual, sinó que ha sigut contínua. Entonces la Diputació de València, com a Diputació de València, com a ente públic, sempre està contínuament amb nosaltres. Una altra cosa seran les persones, que això nosaltres no entrem ni valorem. Claro. Sí que valoren la entitat, que ha sigut la Diputació de València. I, per supost, la Cofradia de Pescadors, que el mateix, està sempre contínuament amb nosaltres i que, com a organisme i com a entitat i com a qüestió pública, ens ajuda contínuament. Aleshores, ahí estaran replegant la insígnia, la Diputació de València i la Cofradia de Pescadors del Grau de Gandia. Anem a repassar, a fer un avanç, Avelino, dels premis. Ací hi ha diversos premis. Hi ha un primer, segon i tercer a la Fideuà. Correcte. Però hi ha altres. Sí, per supost. Que el jurat ja ho ha vist, no? Sí, sí, tenim el primer i segon de lo que és presentació. Del plat lliure. Del plat lliure, perfecte. I després el primer i el segon en degustació. Del plat lliure també. Perfecte. Després tenim el millor postre i a continuació tenim el millor estranger. Val, que serà dels que estiguen, doncs es valora i a part d'ells. Enguany, el que sí que no estarà i desapareix per el tema de que les escoles no han pogut participar és el de la Joven Promesa. Molt bé. I aquesta Joven Promesa, enguany, que era desert el premi, però no significa que no tornem a fer-lo. Pròximament, l'any que ve, si col·laboren i si participen les escoles de turisme, que són les que porten els alumnes, doncs per supost que tornarem a posar aquest premi de Joven Promesa. Molt bé, de Jove Promesa, dins dels premis de la Fideuà de Gandia, primer, segon i tercer respecte a la Fideuà i primer i segon respecte al plat lliure, en presentació, en degustació i també en postre. Una de les coses que també s'ha eliminat és la tapa. Amb el nou espai, una de les... coses que hem vist, que hem pogut comprovar, i ho hem comentat abans de l'entrevista amb Avelino Alfaro, és que hi ha tota una part on hi ha estants, on les persones, i sobretot empresaris que es dediquen a això, poden mostrar el que fan. Es converteix també en un aparador la Fideuà de Gandia, perquè com rep a molta gent de fora... Perfecte. D'alguna manera és complementar allò de la gastronomia que fem. Aquestes empreses es dediquen exclusivament al servici de lo que són els restaurants, lo que són els hotels, bé siga en beguda, bé siga en menjar, bé siga en qualsevol element. I aquest és el mostrador que es tenen un dia en especial. Per què? Perquè la majoria dels que venen a la Fideuà de Gandia són professionals. Sí. I què millor marco que portar un professional per a ells el seu producte, mostrar-lo, donar-lo a degustar i donar-lo. Claro. I la veritat, és algo que per a ells, avui, significa molt. I la prova està de que n'hi ha empresa que ja fa més de 40 anys que està amb nosaltres i vol continuar i contínuament en el que està oberta, el que nosaltres puguem demanar. Clar, perquè vosaltres comptareu, no, amb patrocinadors, perquè tot això, a més del conveni de l'Ajuntament de Gandia, perfecte, podeu sols amb el conveni o necessitareu altres formes de finançament? Normalment la Fideuà de Gandia, si no fora per aquestes persones, pense que no es podria fer. És a dir, patrocinadors i col·laboradors. Patrocinadors són aquelles persones que aporten uns diners, que aporten
a canvi de la seva imatge, a canvi de que es puga promoure la seva empresa, però n'hi ha uns col·laboradors que són importantíssims, com puga ser hotels, com puga ser empreses, com puga ser altres persones que estan col·laborant contínuament amb nosaltres. Quin és el pressupost de la Fideuà de Gandia? El pressupost de la Fideuà de Gandia depèn. L'han rebaixat últimament, però vamos, ens quedem bona ja alrededor de 100.000 euros, segurament sí que ens podia ser. Alrededor de 100.000 euros per a muntar tot això. Correcte, el que passa és que part la donen els proveïdors, part la donen els patrocinadors i part l'Ajuntament de Gandia, que també s'encarrega del tema de la promoció. Correcte. En esta edició del concurs, en esta 41a edició, compteu, els membres del jurat, bueno, són tot gent molt destacada i molt important. Compteu entre ells amb una estrella Michelin, que és Quique Moya. Correcte. Que és el del restaurant L'Escaleta, estrella Michelin, com dèiem. Tenim dos estrelles Michelin en la comarca, que són Ricard Camarena i Manuel Alonso. Molts pregunten com és que no estan en la Fideuà de Gandia. A veure, jo vaig anar a parlar directament i personalment amb Manolo, i Manuel Alonso, i l'home em va dir que, i sí que tinc que reconèixer que és de veres, que havien arribat un poquet tard a parlar en ell. Per què? Perquè l'home s'havia compromès anteriorment en la fecha d'avui i que avui la tenia per a poder... l'home no tenia més remei que anar a complir en aquesta obligació. Molt bé. I el de Ricard, l'home també va ocorrir pràcticament el mateix. És a dir, Avelino, si això haguera sigut en un altre moment, pues jo haguera pogut estar perfectament, però jo tinc un compromís exterior i entonces tinc que ir. Però què dubte cap que pel pròxim any, de veritat, jo avui apostaria un 90% de probabilitats que estaran amb nosaltres. Molt bé, doncs Avelino Alfaro, president de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia, gràcies per haver-nos atès, que vagi molt bé, sabem que té moltíssima feina, ja estan reclamant-lo en l'entrada, que vol entrar l'alcalde, etc. Aleshores, nosaltres li agraïm que hagi estat amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres, per favor. Que vagi moltíssimes bé. Gràcies. Bueno, seguim en este programa en directe del concurs internacional Fideuà de Gandia. Estem tot l'equip de Telesat Safor i de Ràdio Gandia Ser, amb tot l'equip tècnic, o no al front de tots, José Luis Estrugo, també al front de l'equip tècnic de Ràdio Gandia, José Joaquín Gorrita, i com no, amb nosaltres també els nostres companys Lídia Pellicer i Enrique Bodí. Pues continuem, Puri, amb més protagonistes en aquests moments, així en els estants que s'han muntat perfectament per a lo que és els cuiners. Veiem que comença ja lo que és l'elaboració de les fideuàs, alguns ja calderos, algunes preparació de tema de caldo. Contem ja amb dos protagonistes, dos veterans d'ací en la cuina de la Fideuà de Gandia. En concret, estem en directe, en concret en Jorge Pérez, cuiner del restaurant Punta Negra de l'hotel Les Rotes de Dénia. Molt bona esperada i gràcies per estar així nosaltres en Telesat. Hola, bona esperada. També contem la presència, com no, de Javier Esteve, també ajudant de cuina del mateix restaurant. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, bones. Javier, Jorge, comenteu-me una miqueta el tema del secret de la fideuà, quin puga ser? Bueno, el secret de la fideuà és el caldo. És cada un fa el caldo d'una manera, temperatures de cocció, posen els ingredients d'una manera o d'una altra, el sabor, la reducció, el punt de sal, la tomaca, cada un té el seu puntet, que això es aconsegueix a base de fer fideuàs i provar. En el vostre cas, com ha sigut l'elaboració del caldo? Què és el que heu fet? Home, pues, bueno, partim d'un fumet de peix tradicional, no? I ja el que... Nosaltres l'adaptem al nostre paladar o al nostre gust d'entendre el sabor de lo que és la fideuà. Estàvem comentant en la entradeta esta connexió que sou uns veterans ja en la fideuà, però almenys en lo que és el restaurant, no és la primera vegada ni moltíssim menys que participa en la fideuà de Gandia. Quines són les perspectives en les que participeu en guany? Nosaltres en guanyar, directament, en guanyar-se la fideuà, presentació, tot. Nosaltres ens centrem molt en la fideuà, perquè l'han guanyat prou anys i és el que a nosaltres ens agradaria, guanyar la fideuà. Us pesa d'alguna manera, Javier, el tema de l'èxit d'anys precedents en aquesta qüestió? Home, claro, sempre tens present, no?, que, per exemple, l'any passat vam fer el tercer premi, el tercer puesto, fa dos anys el primer, i, claro, sempre intentem estar ahí, no? El pòdium ja seria molt, molt bo, no?, aconseguir-ho, molt important per a nosaltres. Comentàveu que el secret, evidentment, està en el caldo, tots coincidixen, tots els cuiners en el mateix, però sí que n'hi haurà algun moment que ha de tindre especial atenció més allà del tema del caldo. Quin és el seu moment?
Pues el sofregir del marisc, que es molt important també, sofregir bé la tomaca per eliminar l'acidez, l'oli que no es quede molt gracienta, té molts punts que... La fideuà no és difícil, però té la seva tècnica també, com tota la cuina. El caldo, bueno, podem dir que no és tot, però és un 80%, és molt important. Després el punt de cocció, de treure el fideu en el seu punt i tal, també és molt important, però bueno, el caldo jo crec que coincidirem tots que és el 80% de l'èxit de la fideuà, no? Jorge, Javier, és el primer any que es fa la fideuà en este nou espai, antigament es feia en el restaurant en l'Hotel Bairén. En concret, què vos pareix este nou espai que s'ha elegit per a fer un concurs com és la 41a edició del concurs internacional de fideuà? Pues, com podràs veure, és meravellós, estem encantats en el puesto. Damunt no fa moltíssima calor, hi ha bona gent, bon puesto, no es pot demanar més. És un marc preciós, la veritat que sí que s'ha lluït en guany en el puesto perquè és molt bonic, la veritat. En el cas de la fideuà que elaboreu en el vostre restaurant, no hi ha sí, evidentment, que vos senyiu a la recepta tradicional. Com està la cosa? Realment és la fideuà de Gandia el que serviu en el vostre restaurant? Sí, exactament igual que sí. Sí, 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 totalment. Pues no res, Jorge, Javier, que n'hi hagi molta sort en este 41a edició del concurs de fideuà. Llavors hi tenim la sorpresa, no?, de seguir unes horetes quan ja estiguen els plats elaborats i diguen que el guanyador és el restaurant Punta Negra de l'hotel Les Rates de Dénia. Gràcies per tot, eh? Moltíssimes gràcies. I a veure si és de veres, gràcies. Gràcies a vosaltres. I continuem més protagonistes puri, així, en la fideuà de Gandia. Clar, els protagonistes, a més, ells ho van ser perquè ells han sigut guanyadors també de la fideuà de Gandia, el restaurant Punta Negra en Dénia. Nosaltres continuem en directe en Ràdio Gandia Ser i a Telesat Safor acompanyant-los en este programa especial, esta retransmissió, com els dic, en directe de la 41a edició de la fideuà de Gandia. Tenim amb nosaltres, quan són les 12:45, a Joaquín Valera. Ell és el director del Centre de Turisme Alquería del Duc. Muy buenas tardes, gracias por haber venido. Todos los años, acérquese el micro, por favor, todos los años le entrevistamos también en este especial, porque es muy importante el CDT, ahí se forman los cocineros, muchos de ellos hoy son concursantes, no como escuelas de turismo, sino también desde sus restaurantes. Efectivamente, la labor que hacemos en el CDT es una labor formativa, es nuestro trabajo, es además con la intención, con el objetivo de que, un doble objetivo, por una parte también formar a todos los profesionales para que mejoren, digamos, la calidad en el servicio que ofrecen, que sería la formación continua, y luego lo que sería la formación para el desempleo, la formación ocupacional, para toda aquella gente que está desempleada, que pueda encontrar un trabajo a través de lo que serían los cursos que estamos impartiendo con diferentes niveles de, digamos, de dificultad o de complejidad. Y, por supuesto, la cocina es ya, digamos, la estrella de nuestra formación. ¿Cómo aprenden en el CDT a cocinar, por ejemplo, una fideuá? ¿Se aprenden también los platos tradicionales? Sí, sí, porque ya los formadores que tenemos son los primeros que tienen la obligación de enseñar a cocinar la fideuá al modo tradicional de la fideuá de Gandía. Y tiene que ser algo ortodoxo. Y además, cada uno, además, siguiendo las pautas y, hombre, cada uno tiene también su estilo propio, ¿no? Pero sí, todo se forma, digamos, al estilo tradicional. Al estilo tradicional, fideuá de Gandía, paella, entonces aprenden todo un poco, aprenden claro. Aprenden todo. Lo que ocurre es que hay que distinguir entre los cursos de cocina nivel 1 de operaciones básicas, el curso de cocina, que es nivel 2, que ya exige una cualificación y son cursos de 800 y pico horas, el de que nivel 1 son 300 y pico horas, de un posible nivel 3 que estamos planteándonos empezar a ponerlo en marcha en la red de CDTs, que a lo mejor a la vuelta de un poco de tiempo se pone en marcha. Pero son cursos, ya digo, que enseñan desde lo básico hasta lo que puede ser un ayudante de cocina, el curso de cocina. Sí. Bueno, es que son muchos los alumnos que acuden al CDT de Gandía para formarse. Joaquín Valera hace así con la cabeza porque sí, diciendo muchos. Muchísimos. ¿Cuántos en un año se forman como cocineros? Cocineros pueden ser fácilmente, pueden desfilar un promedio de 15 alumnos por una media de 7 cursos, 8 cursos, 8 por 5, 40, pues estamos hablando de 100 personas, 100 y pico. ¿Y cuál es la salida laboral que después tienen? ¿Hacen un seguimiento de saber después? Hacemos un seguimiento, esos alumnos, efectivamente, porque nosotros a través de la Seguridad Social
se nos piden estadísticamente que comprobemos al cabo de 2, 3, 4, 5 meses si esa gente está insertada laboralmente o no. Y sí que tenemos estadísticas para saber el grado de inserción laboral. Y podemos decir, la verdad es que, hombre, es un orgullo, que entre el 70 y 75% de los alumnos que pasan por las redes CDT en este momento se insertan laboralmente, lo cual quiere decir que es un índice o un porcentaje bastante alto. Bastante alto. La verdad que sí, entonces encuentran trabajo y sobre todo ahora de cara a esta temporada, ¿cuáles son las previsiones? Pues las previsiones es, nosotros estamos acabando, hemos empezado un curso, el último de operaciones básicas de cocina, para que acabe prácticamente a principios de julio, mediados de julio, y la idea es que lo hemos hecho con la intención de que en los meses de julio, agosto y septiembre, que es cuando realmente hay más demanda, esa gente que está acabando este curso, más los que han sus antecesores, encuentren fácilmente trabajo, que va a ser así. Pues ojalá que encuentren trabajo y un trabajo que esté bien, sí, que esté bien remunerado y que ellos sean felices desarrollando todo lo que han aprendido, porque la cocina es un mundo muy bonito, ¿eh? Usted, que lo vive. Efectivamente, yo animo a que la gente que está un poco desorientada, que le gusta la cocina, que le gusta el mundo de la hostelería, venga, pase por el CDT, se anime, haga los cursos en los CDTs, porque claro, es una magnífica salida profesional. Muy bien. Joaquín Valera, gracias por habernos atendido. Enhorabuena por el trabajo que hacen en el Centro de Turismo Alquería del Duc. Pues por la parte que me toca, muchas gracias. Gracias. Encantado de estar aquí. Que vaya muy bien. Gracias. Este año un poco menos nerviosos desde el Centro de Turismo de Gandía, porque, claro, no participen. Tal y como ha dicho Avelino Alfaro, el Centro de Turismo no participen en esta ocasión, les escoles de turismo, pero eso se elimina un poco el premi als joves, als que comencen, y tan sols participen 23 restaurants de Gandia, de la comarca, de la Comunitat Valenciana, d'Espanya i del món. Lídia Pellicer està propet d'on estan els participants, a veure què ens prepara. Sí, Puri, ens trobem amb Bea del restaurant La Visteta de Barx. Bea, moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, per fer-me l'entrevista. En ganes de començar ja este concurs de Fideuà de Gandia? Pues sí, una mica antigua, pues si no acabem prontet també i en il·lusió a veure què tal va. Si llavors hi tenim sort i ens en portem algo. M'heu contat que porteu presentant-se 7 o 8 anys. En aquesta edició aneu a per totes? A tot, a per tot, sempre venim a per tot. N'hi ha que intentar-ho i a veure si tenim sort. Per a la gent que ens està escoltant i també veient, quin és el secret de la Fideuà de Gandia, Bea? Jo crec que són principalment les mans, tindre gust per fer i tindre, com es diu, bueno, saber fer i tindre gust per fer-la. Saber. Quina és la vostra aposta en La Visteta de Barx, el restaurant que dirigiu? No, que quina és la vostra aposta, què feu en el restaurant? Vale, tot el que fem bàsicament són arrossos, fem per suport la Fideuà de Gandia, carns a la brasa, embotits caseros. Bàsicament és cuina mediterrània i del terreno sobretot. Molt bé, Bea, pues el deixem que ens dies que estàs pendent de que el cridaren o no. Molta sort en aquesta 41a edició. Moltes gràcies, Lídia. Bé, Puri, pues continuem amb més convidats. Convidats i més concursants, que il·lusió tenen en La Visteta de Barx que participen Bea i Leo en este 41a edició del concurs de la Fideuà de Gandia. Una edició que, com els dèiem, té espais nous. En esta ocasió, l'empresa La Gran Manzana ha tingut l'oportunitat d'acollir esta edició del concurs. Aida Berenguer i Gonzalo López. Aida Berenguer és la gerent de La Gran Manzana i Gonzalo López és el director de l'Hotel Safariol, els dos. Hola, buenos días, Puri. Gràcies per estar ací. Bueno, Gonzalo, com ha sigut preparar un dinar avui en el Hotel Safari per a tantíssima gent de la Fideuà de Gandia? Porque siempre hay algunas cositas de última hora, llevamos ya pues entre unas cosas y otras pues un par de semanas preparando, viendo un poco el montaje, cómo va a ir todo el buffet, todas las mesas, todo, preparándolo todo, vamos. Un par de semanas mirándolo todo bien. Aida, y en la platja Varadero, clar, és que l'espai és formidable. Dubtàvem, dèiem, on estarem? En la platja de Varadero, en el moll dels Borges, i després hem vingut i és espectacular. Estamos en los dos sitios, en el puerto y en Playa Varadero. La verdad que el marco es incomparable, está todo precioso, la organización lo han hecho fenomenal, nos han apoyado muchísimo y yo creo que el resultado está a la vista, ¿no? Es que se ven desde aquí los tinglados del puerto, se ve el mar. Ellos están cocinando la Fideuà de Gandia de cara al mar. ¿Cómo ha sido también prepararlo
los preparativos, al igual que en el Hotel Safari, que también es una de las empresas de la Gran Manzana. Uh-huh. Desde la Gran Manzana, en esta playa Varadero, ¿cómo ha sido preparar todo esto? Pues la verdad es que la idea nació de la organización de la Fidegua, porque tenían varias opciones y una de ellas era esta. A nosotros nos pareció fantástica, que mejor que en el puerto y Playa Varadero, que también es un sitio precioso, y se optó por hacerlo aquí y el resultado me gusta mucho. Pero bueno, vosotros diréis que sois los que estáis aquí. Sí, aunque yo siempre digo que me gustaría que el concurso internacional de la Fidegua fuera abierto a todo el público, ¿no? Que todo el mundo pudiera visitar y ver cómo están cocinando la fideuá, y que mejor con estas vistas. Que se podría hacer fácilmente, claro, ya que estamos en el Mall del Sborgio, abriendo esta zona de atrás que tenemos. Exacto. Y la gente se podría acercar también para participar, la verdad que sí. Y más siendo después la comida en el Hotel Safari, ahí ya pues con invitación, claro, porque tienen que tener ustedes una previsión. Y tienes el limitado ahí ya. Sí, Gonzalo, ¿cuál es el menú de hoy que han preparado desde el Hotel Safari? Pues hoy llevamos un, bueno, lo primero son cuatro aperitivos, una ensalada de mojama, lo que es el ibéricos y queso, coquetas de pollo y de verduras, y luego lo que llevamos, pues el plato típico, que es la fideuá, y un postre que es de, también de algo típico de la zona, que es la naranja. Claro, ustedes sabrán cocinar muy bien la fideuá, entonces, porque hoy los comensales son muy exigentes. Sí, hoy son bastante exigentes, son del sector y entonces lo conocen muy bien. Esperamos a probar, Puri. Sí. Luego nos das tu opinión. Sí, seguro que sí. ¿Cuánta gente trabaja en el Hotel Safari? No sé si me contesta Gonzalo como director o Aida como la gerente de la empresa. El número exacto te lo podría decir mejor Gonzalo. Pero somos muchos, y sobre todo cuando tenemos que hacer un evento grande, no solamente contamos con nuestra plantilla, sino que cogemos gente de refuerzo. Claro. Sí, son muchísimas personas. ¿Cómo os preparáis ahora de cara al verano? ¿Cómo preparáis la campaña? La campaña de verano es un poco locura, ya que es todo contrarreloj. Aunque quieras organizarte siempre con tiempo, siempre te van surgiendo cosas sobre la marcha, ¿no? El complejo de la Gran Manzana. Claro, es que son muchas cosas, ¿eh? Estamos desde el restaurante, un hotel, pubs, discotecas, entonces vamos de un sitio para otro. Pero bueno, siempre intentamos hacerlo lo mejor que sabemos y en ello estamos. Muy bien, ¿y desde el hotel? Concretamente, pues ¿cómo desde prepara? El hotel, hombre, la campaña es. Esta campaña se prevé por lo menos un poco mejor que el año pasado. Las reservas a estas alturas estamos un poco por encima del año pasado. Y entonces ya es esperar un poco ya la última hora, que hay mucha gente que se mueve por la última hora y todo. Pero de momento yo creo que este año va a ser un poco mejor que el año pasado. ¿Cuál es el perfil de la persona que acude al hotel Safari, perdón, de la playa de Gandía? El perfil, pues es un perfil familiar, pues a lo mejor con niños, un par de niños. Entonces harán muchas actividades, sí, para claro, ellos. Sí, claro, hay actividades en el hotel, hay en avión. Ten en cuenta que en el Hotel Safari Puri tenemos, desde que venían los abuelos, luego los hijos, ahora vienen los nietos, y siempre ha sido un hotel como muy, muy familiar. Sí, entonces son todos de casa. De una generación a otra. Muy bien. En el Hotel Safari que han... Pues eso, respondido muy bien a este reto, no solo de dar de comer hoy a todas las personas que acuden al concurso de la Fidegua de Gandía, personalidades muy importantes que están en esta 41 edición del concurso de la Fidegua, sino también acoger aquí en la playa Varadero pues a tantísima gente que viene a ver cómo se cocina la Fidegua y cómo participan en el concurso. La playa Varadero también, que lleva muy poquito tiempo abierta, son unos años, sí. Y que poquito a poquito vais ampliando cosas, hay novedades también este año. Sí, este año lo hemos hecho es un restaurante para que la gente pueda venir a comer o a cenar. Bien puedes venir y pedirte una fideuá de Gandía o una paella. O bien por las noches pues puedes cenar con las vistas maravillosas. Sí, de aquí os invitamos a que lo probéis todos, os gustará. Aida Berenguer, gerente de la Gran Manzana, y Gonzalo López, el director del Hotel Safari, aquí en la playa de Gandía. Gracias por habernos atendido y enhorabuena por el trabajo que hacéis. Gracias a vosotros. Gracias. A vosotros. Continúen en este Temps en directo, en este programa especial desde la Fidegua de Gandía, desde la Playa Varadero. Escoltem en Radio Gandía Ser, el boletí informatiu de la cadena Ser, en Telesacha, fora un poquet de publicitat, i de seguida tornem. Fins ara mateix. My one solution is my queen, 'cause she's this strong. Yeah, yeah.
She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like... No te contamos qué hacemos, solo te decimos que en tu vida habrá un antes y un después. Restaurante Parsifal frente al mar, una experiencia inolvidable. Teléfono 96-284-8394, Gandía Playa. Un proyecto, un reto, una forma de vestir en Jesús Montolío. Para el hombre de hoy. Seguimos añadiendo elegancia a lo más clásico, sobriedad a la vanguardia y ese asesoramiento en el realce de su propia personalidad. Ven y elige la ropa que más se ajuste a tu personalidad y a tu presupuesto. En Jesús Montolío, profesionalidad, experiencia y dedicación de muchos años. Si te preocupa llegar a un evento y que tu vestido se repita, Faus es la solución. En Faus encontrarás calidad y diseño exclusivo. Faus es sinónimo de elegancia y sensualidad. No lo pienses más. Faus confecciona a medida para ti. Vive la experiencia Faus. Calle Magistrat Catalá 3, Gandía. Dimode Mobiliario cumple 58 años y te invita a celebrarlo por todo lo alto. Por eso, por cada compra de muebles que realices en Dimode Mobiliario, te llevarás artículos Apple de regalo. Ven y conoce las nuevas colecciones en nuestra actualizada exposición en Paseo Germania 69 de Gandía. Dimode celebra su 58 aniversario por todo lo alto contigo. Taller de Restauración y Decoración Montagud. La tradición más pura junto a las técnicas más avanzadas para la restauración y conservación de obras de arte. Una amplia experiencia, tanto en obras restauradas como de nueva creación para particulares y entidades, nos avalan. Madera, cerámica, restauración de metales, dorados y policromías... En el Taller de Restauración y Decoración Montagud, además, le enmarcamos sus cuadros, láminas, fotos... Amplio muestrario, profesionalidad... Marcos de estilo. Artículos de regalo y decoración que darán personalidad y estilo a su hogar. Abanicos de ceremonia, cirios... Somos la tienda especializada en artículos religiosos y ornamentos litúrgicos al servicio de la fe. Rosarios, Biblias, medallas, estampas, imaginería religiosa. Taller de Restauración y Decoración Montagud. El arte de la restauración. Avenida República Argentina 38, Gandía. Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar... Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. En Leroy Merlin hacemos realidad las reformas de tu casa. Proyectos integrales, reformas, baño, cocina, ventanas, pintura. Nuestros profesionales te acompañarán durante todo el proyecto con una financiación adaptada a tus proyectos. Leroy Merlin. Parque Comercial Mío, Gandía, www.leroymerlin.es. We'll be right back.
per les teues il·lusions. La Barraca Fallera. ¿Piensas en la lista de comunión para tus hijos? ¿Sabes lo que quieres y cuál es tu presupuesto? No necesitas preocuparte de nada más. En Francesc Joyeros, en La Vital, nos adaptamos a lo que estás buscando. Tenemos lo que nadie puede ofrecerte. Relojes de Tous, Tommy Hilfiger o Swatch, y en joyería Pandora, Tomás Savo y muchas marcas más. Escucha bien, porque te llevas de regalo seguro unos auriculares Philips o un cargador portátil de móvil de Ferrari por confirmar tu presupuesto para la comunión. Además, tus hijos entran en el sorteo para llevarse esta tablet. Y eso no es todo, un 15% de descuento para los familiares en cualquiera de nuestros productos. Francesc Joyeros, en el Centro Comercial La Vital, en Gandía. Hola de nou, seguim en directe en la retransmissió en este programa especial en directe del 41 concurs internacional Fideuà de Gandia, un concurs en este dimecres 3 de juny que té lloc a la platja Varadero i després el dinar serà en l'hotel Safari. Ha sigut una de les novetats, el lloc d'este any. Rebem ara, com a primer convidat d'esta segona part del programa, a l'alcalde de Gandia en funcions, Arturo Torró. Què tal? Molt bona vesprada, benvingut. Molt bona vesprada. Què tal, està bé? Estic perfecte, el lloc ideal, tot magnífic, estem, vamos, innovem, i este govern, que és un govern valent, innova i millora. Li agrada, aleshores, la nova ubicació. Tot el món ens ho ha dit, perquè això de veure els tinglados està molt bé. Quan va vindre Carlos Volta, que és el nostre gerent de turisme, i Pepe Xus, que és l'alcalde de la platja, vingueren a acompanyar Avelino i me presentaren tot este projecte. I jo, bueno, me vaig dir, ui, anem a innovar, cuidao, eh? Cuidao amb les innovacions, que fins ara anàvem bé. Aposta, alcalde, aposta. I, bueno, ells saben que a mi m'agrada aventurar-me, i vaig dir que sí, des d'ací tinc una enhorabona perquè ho han millorat. Ho han millorat, la gent està encantada i tinc que recordar, estem ací, en este port que ha fet este govern, en este Varadero, que mira que l'han criticat i estan tots aplaudint-lo, el que era i el que és. I per tant hem recuperat un lloc i el que jo dic sempre, això antes no existia. Sí, a més diu que ha anat ampliant-se. Ha sigut, primer era el Platja Varadero, després han fet un restaurant i han anat donant-li més. Claro, han anat donant-li perquè la iniciativa privada, perquè l'empresari va fent i perquè ara, quan vens a ir a sopar i tal, està en un lloc magnífic. I això ho va dissenyar i definir este govern els 20 dies d'entrar en el govern. I ho sabeu que han sigut criticats, ho sabeu, és mi vida. Però ahí està la prova que avui estan aprofitant tots els ciutadans de Gandia i que avui tots ens sentim orgullosos. Però per això n'hi ha que apostar, innovar, n'hi ha que clavar al món empresarial i n'hi ha que invertir tots junts. I avui penso que ningú té ninguna duda de que aquesta imatge, els cuiners, els tinglaos, el mar, les barques, és que més impossible. Arturo Torro, a més, en esta 41a edició internacional de la Fideuà de Gandia, són 23 restaurants que venen no sols de la comarca, de la Comunitat Valenciana, fins i tot de fora també. Vostè va ser una de les persones que volia i va voler i va aconseguir que la Fideuà portara el nom de Gandia. Aquests restaurants se'n van a seus restaurants i posen en les seues cartes Fideuà de Gandia. Sí, és que important aquest cognom de la Fideuà, no? És molt important perquè realment n'hi ha Fideuàs, abans estava dient-ho, n'hi ha Fideuà de Pato, Fideuà de Foix, Fideuà de tal, però n'hi ha una que és l'original d'on naixen totes les Fideuà, que és Fideuà de Gandia. I per tant, això és la nostra. A raïs d'ahir ha naixut tot, però això és la nostra i és la que hem de potenciar. I la gent quan prova la Fideuà repeteix, no és una Fideuà, no és una cosa que és la gent se sent indiferent, com un altre plat, sinó que prova la Fideuà i la Fideuà és una cosa que cal a la gent. Creu que ha de canviar alguna cosa més en el concurs? Claro que n'hi ha de canviar, moltíssimes coses més. Tenim que anar innovant i adaptar-nos als temps. Per això, el govern que vinguin, sigui el govern d'Arturo Torró o el govern que sigui, té que no tindre por, o sigui, no anclar-se. Així portem 10 o 15 anys anclats en el mateix i n'hi ha que canviar. Jo sempre dic, mire, n'hi ha que dir, la Fideuà ha tingut tot un període fins a un punt d'inflexió que va vindre el Partit Popular i la va canviar. I avui, junt amb el president, en Avelino i el president que hi havia, en Àngel, i tots han estat encantats en aquests canvis perquè ha estat millor. La fira, el seu dia va tenir un punt d'inflexió, va vindre el bloc i la va canviar. I n'hi ha que dir-ho sempre, el bloc li ha donat el canvi a la fira de Gandia.
i la gent que reconeix el que fan les coses, i nosaltres no tenim ningú problema en reconèixer allò, però també reconèixer que aquest canvi d'inflexió, aquesta nova ubicació, el canvi que s'ha fet, el treure a l'estranger, eixir en televisió, el que mengen el Senat, en els diputats, en els avions, tot això és gràcies al govern del Partit Popular. Clar, perquè la part promocional s'encarrega l'Ajuntament de Gandia. Claro, de tota la part promocional s'encarrega. D'esta també s'encarrega, perquè, evidentment, aquest espai és nostre. S'encarrega, dic també, que ho paga, sí, la part promocional. Sí, ho paga pràcticament tot, però al final els diners... Antes, una fideuà, antes, perdona, el concurs de fideuà costava 4 vegades el que costa avui, lluïa la meitat. Per què? Perquè la imaginació és molt important. La imaginació la gent la suplix en diners, ¿vale? I els que tenen imaginació necessiten la meitat de diners, que és el que ha passat així. Molt bé. Arturo Torro, gràcies per atendre'ns. Que vaja molt bé, que disfrute vostè d'esta edició del concurs de la Fideuà de Gandia. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Continuem en directe en este concurs internacional. Fideuà de Gandia celebra la 41a edició. 41 edició i contem amb més protagonistes així en Tele7 Safor i en Ràdio Gandia Ser. En este cas, en la portaveu del Partit Socialista, l'Ajuntament de Gandia, en Diana Morana, que ja atenem. Gràcies per tot, Diana. A vosaltres. Diana, estem parlant que un any més el Partit Socialista en la seva persona està així donant suport a la Fideuà de Gandia. Clar, no podria ser d'una altra manera. Nosaltres estem així, a més felicitem a l'organització i felicitem a tots els que fan possible el concurs de la Fideuà de Gandia, perquè al final això és l'escaparate més bonic de Gandia, la cultura de l'esforç, com una ciutat volcada en qualsevol qüestió, en aquest cas en un concurs gastronòmic, fa que les coses funcionen i, per tant, felicitar a tots perquè aquesta és la millor cara que tenim per a vendre i promocionar la nostra ciutat. La millor cara i, al mateix temps, una nova cara. Estem parlant que estem per primera vegada en el Moll d'Esborxo. Què vos pareix aquest nou espai? Doncs ens pareix un espai també fantàstic. En dies que té molts espais preciosos per a fer moltíssimes coses i, per tant, el canvi no és que sigui ni millor ni pitjor, però hem buscat un altre emplaçament molt bonic. I per tant està bé i nosaltres estem molt a gust avui, la veritat, i felicitar també per l'atreviment, no? Perquè a lo millor sempre atrevir-se a canviar pot suposar tindre molts dubtes, no? Si va a funcionar o no, i funciona igual que funcionava, però està bé i segur que gaudirem d'un dia fantàstic. Venim d'unes eleccions, com bé sap, evidentment, unes eleccions a punt d'acabar ja la legislatura, és moment ja de realitzar balanç. 4 anys, en aquest cas en l'oposició, quin podria ser el balanç d'aquests 4 anys per al tema referent al concurs internacional de Fideuà? Bueno, jo penso que en el concurs de la Fideuà n'hi ha darrere una associació, que és l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia, que porta 41 anys fent aquest concurs i, per tant, el balanç no és de 4 anys, és de 41 edicions, i sempre a positiu perquè són persones que ambicionen el millor per al propi concurs i per tant al final el que fa l'associació és posar-li les piles a l'Ajuntament i l'Ajuntament s'ha de posar les piles i per supost nosaltres com a força que també estem en representació en l'Ajuntament sempre ens tindran del seu costat per a tirar-los una mà en el que necessiten per a que això siga vagi millor, perquè sempre que vagi millor anirà millor per a Gandia i tots perseguim aquest objectiu, no? El millor per a la nostra ciutat. Ho comentava l'alcalde fa un momentet, a la nostra companya Purina allà, el tema de que, això precisament, el Partit Popular, des que ha estat en el govern, ha intentat promocionar i intensificar el que és la promoció de la Fideuà més enllà del que són les nostres fronteres. Creuen des del Partit Socialista que és la línia correcta? Si Diana Morán és la futura alcaldessa, intensificaria aquest treball? Canviaria alguna cosa en el que és el tema del concurs? Nosaltres, ja ho he apuntat en la resposta anterior, estarem a disposició del que l'associació gastronòmica necessite, tant com per a fer un recolzament, com per a fer l'assessorament, com per a fer la força en els àmbits necessaris. L'alcalde sempre, quan parla de Gandia, pareix que l'ha inventat ell, no? En el temps que ha estat ell treballant en Gandia. Este concurs té 41 edicions, sempre ha tingut el recolzament de totes les forces polítiques i jo estic segura que si Arturo Torro deixa de ser alcalde, ho recolzarà. Si nosaltres passem a formar part del govern, ho recolzarem. I si continuem en l'oposició,
també ho recolzarem com no pot ser d'una altra manera. Diana, és impossible deixar de banda el tema de la política, i més en este cas perquè encara no està clar el dia 13 qui serà el futur alcalde o alcaldessa de Gandia. Com està esta qüestió? Tema de futurs pactes, sé que n'hi ha per lo menos converses, no? En el que és el partit clau per a donar ixa clau de govern, valga la redundància, com és el senyor Ciro Palmer. Com estan aquestes negociacions? Pues tu ho has dit, perquè com eres periodista saps que anem a passar per converses, estem obligats a conversar, això és el que va dir la ciutadania, no? S'havia acabat la majoria absoluta del Partit Popular en Gandia i això ens obliga a tots a establir consensos, diàlegs, que tindran que seguir-se tota la legislatura. És de veres que aquests primers dies són molt importants perquè anem a establir quina serà la nova estructura de govern en la ciutat de Gandia i per tant ara pues, hi ha més inquietud, no? Però des de luego el diàleg ha de ser permanent perquè ja no n'hi ha ninguna força que tinga aquest xec en blanc de la ciutadania per a fer el que li doni la gana. Jo sóc molt positiva, jo al dia següent de les eleccions amb molta humilitat valorava resultats electorals, però també afirmava amb la mateixa humilitat i contundència que la ciutadania havia triat que s'acabava aquesta etapa fosca de la majoria absolutíssima del Partit Popular i des de luego el Partit Socialista treballarà per a que el Partit Popular no siga la força que governa aquesta ciutat i a més crec que en aquest punt coincidim les altres tres forces. En una regeneració democràtica urgent i necessària en la ciutat, comptes clars, transparència, diàleg, i això no pot protagonitzar-ho de cap de les maneres el que s'ha demostrat enemic de totes aquestes qüestions, que és el Partit Popular. Per tant, anem a ser responsables, anem a establir aquest diàleg a tres necessari que fa falta ara i des de luego socialistes intentarem impulsar aquesta alternativa de govern al Partit Popular en Gandia. I l'última, Diana, i la més important de totes, la més complicada en un dia com aquest. Vostè és més de menjar-se la fideuà o de preparar-la? Pues de preparar-la no, perquè no sé, tinc que reconèixer que tinc aquesta debilitat. La fideuà de ma mare m'agrada molt. Jo sé que els cuiners d'avui ens demostraran que la fideuà se pot cuinar de manera excel·lent, però jo continuo anclada a la fideuà de ma mare i fins que no m'ensenya a fer-la com ella, pues preferiré menjar-me la seva fideuà que fer-la. Diana, moltes gràcies per tot. A vosaltres. I continuem, Puri, amb més protagonistes. Els protagonistes que estan ahí, proper dels calderos, i ens arriba així també, en aquest stand en el qual estem fent esta retransmissió en directe, l'oloreta de les fideuas de Gandia, que ja estan guisant-se, estan els 23 cuiners ja fent-les, els 23 participants. I nosaltres anem a parlar amb el representant, amb el president de la Cofraria de Pescadors del Grau de Gandia. Que important és el peix en la fideua. Domingo Ciurana, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Jo crec que això és un event molt important per la ciutat de Gandia, més el que aporta tot el turisme i tot el que és la Safor. Però ja que estem per promocionar, perquè la fideuà vagi més avant, jo crec que les oficines d'informació i turisme l'aconseguiria, perquè Gandia és gran ciutat, és el que és la capital de la Safor. Sí. Jo crec que a tots aquests restaurants que gasten peix fresc del dia tindrien que donar un distintiu. Era una de les propostes en campanya electoral d'un dels partits, que hi haguera un distintiu de que el peix és de Gandia, de la llotja de Gandia. O de la... Tant que sigui de Gandia com sigui de Cullera, però estem parlant de Gandia. I hem de defendre el que és Gandia. Sí. Que sigui peix de la llotja de Gandia. Que vegin en aquestes pescateries, en aquests que avui en dia estan comprant grans superfícies com Mercadona i Carrefour, hi ha peix del dia. El que no pot ser el mateix igual una fideuà de peix fresc, clar, que de titabrics. Clar. Això és com l'ho vi. Clar. Pues no ja, canvia, Domingo. Ahí estem, que és que canvia molt. I per això dic jo que en aquests restaurants que estan servint caldo de qualitat, donar-los un destí, aquí este senyor fa i donar-los més fama, claro, de la que tenen, perquè no és el mateix un caldo que l'altre. Pues a veure si arrepleguen la idea, Domingo. Vostè acaba de tornar d'Itàlia. Ha participat en una convenció allí respecte a què? A la pesca turisme. I pesca. A la pesca turisme
perquè nosaltres fa molts, ja fa 3 o 4 anys estem lutjant. El que passa és que ens trobem en les administracions. Itàlia és Itàlia, no és Europa. Perquè nosaltres sí que complim les lleis europees. I nosaltres volem complir les lleis europees, però volem ser com els altres, competir com els altres. Per exemple, aquí tenim avui, estem aquí al Moll Borja. Mira quina esplanada, mira que bonico, mira sí, quanta gent. Sí, és espectacular. Aquestes embarcacions que van pescaturisme, van en gent que els agrada anar a veure com pesquen o com guisen. Sí. Pues entonces aquesta gent està pescant de la, i de l'estan, del peix que estan agarrant, estan fent-lo dinar per aquesta gent. Clar. Què passa en aquest sentit? Que explotem menys la mar, aportem més turisme i després en tot el riu que hi ha en les embarcacions, en taules ficades, per la gent que vulgui fer un dinar o fer un comensal allí. Recién peix, no és fer la competència al restaurant, al contrari, tenim que estar units en ells perquè aporten gent a les embarcacions i en altres als restaurants, clar, i als hotels. Que hi hagi una sinergia, tot junits, clar. I tots junits, ahir podem fer una cosa pareguda a ells perquè reconec que Itàlia té, vaig estar a la Port de Genova, és la base dels cruceros més importants que van allí. Mm. Però viuen del turisme. Sí. I Gandia té que viure de turisme i el que no és turisme. Però platja com Gandia, poquetes n'hi han al Mediterrani. Aleshores, aprofitar tot el que dona la cofradia, tot el que dona el turisme. Aprofitar-lo tot, i crec que és un bo per la ciutat i també pels pescadors. Molt bé, doncs ahí estan les propostes. I ahí està el punt. Sí. Que tenim que defendre i les dones de casa tenen que exigir al punt de compra la etiqueta de peix del dia, de l'hora que l'ha agarrat, del dia que l'ha agarrat. No com les grans empreses que no volen, ni Espanya tampoc, que ens aporten peix de fora i no fiquen ni la fetge ni el dia que l'han agarrat. Aquesta és una base principal per demostrar que aquestes empreses, aquestes embarcacions menudes, al final de temporada aporten molta gent, però les grans empreses ho volen agarrar tot i moltes coses, moltes voltes no sabem ni el que mengem. Ja, pues ahí estan les propostes de Domingo Ciurana com a president de la Cofradia de Pescadors del Grau de Gandia, que avui rep la insígnia de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia. Això en la Cofradia de Pescador, agraït a lo que és l'associació de los, tots els responsables que fan l'event este, i donar-los l'enhorabona que faiguen una fideuà com se té que fer, i la Cofradia estarà sempre al costat d'aquesta gent que vol col·laborar en promocionar una classe de comensal que no és car, eh? Jo crec que no és car. El que passa és que al ficar marís i tot això augmenta una mica, però si tu fas una paella per 10 o 12, ve el resultat és els 15. Molt bé. Si vas a un restaurant, figura el que val un plat de fideuà. Sí. Domingo Ciurana, gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies per atendre'ns. Estem per col·laborar el que faig. Molt bé. Seguim en directe en esta retransmissió del concurs internacional Fideuà de Gandia. La companyera Lídia Pellicer es troba amb Lorena Milbaques. Sí, Puri, amb Lorena Milbaques, portaveu de Compromís a l'Ajuntament i també candidata a l'alcaldia per Més Gandia. Lorena, gràcies per estar amb nosaltres. Bona vesprada. Gràcies a vosaltres, Lídia, com sempre. Gràcies per donar-nos aquesta possibilitat de parlar. Bé, ens trobem en esta 41a edició del concurs de Fideuà de Gandia, una aposta sempre per Gandia, per el turisme i la gastronomia. Sí, la veritat és que ser el 41, la 41a edició, jo crec que ja ho diu tot, no? És un concurs de Fideuà totalment consolidat, un concurs de Fideuà que jo crec que porta el nom de Gandia més enllà de les nostres fronteres, que sí que és cert que potser hauríem de treballar poquet a poquet, perquè encara fora molt més la projecció que tinguera, perquè la gastronomia, ho hem dit moltíssimes vegades, la gastronomia és part del turisme d'esta ciutat, és un dels
grans motors econòmics també per a Gandia i jo crec que el que hem de fer és potenciar-la cada vegada més. Jo crec que cal donar-los l'enhorabona als organitzadors, com sempre, d'este concurs de Fideuà i enguany amb esta novetat, no?, d'aquest magnífic entorn que tenim ací del port de Gandia, que per a nosaltres la veritat és que també és un gran encert, podem gaudir de les nostres vistes magnífiques i gaudir també de la nostra gastronomia, com és la Fideuà, que per a nosaltres és un dels plats que més representa la nostra ciutat. És important, Lorena, que ens fem veure, sobretot a nivell de turisme i també de gastronomia, per atraure a la més gent possible ací, al nostre destí, a Gandia. Sí, per suposat, perquè és el que comentava abans, Lídia. Estem acostumats a que l'atracció o el pol atractor, no, cap a la nostra ciutat o la nostra platja siga el sol i platja, que també ho ha de ser i ho hem de continuar potenciant, però tenim coses magnífiques. Hem parlat sempre de la cultura, l'educació i moltíssimes altres coses, i la gastronomia és pilar fonamental també d'aquest turisme. Nosaltres som més que conscients que utilitzar la gastronomia d'una forma com s'utilitza amb este concurs de Fideuà, donant-li la projecció que es mereix, jo crec que això també podria ser un pol econòmic important que atrauria un turisme determinat a la nostra ciutat i que ens ajudaria a eixir d'esta situació de crisi que patim des de fa algun temps, no? Nosaltres hem cregut sempre en la gastronomia i jo crec que apostar per ella i apostar per concursos com este, jo crec que és important. I com no, Lorena, apostar per la gastronomia, però anem més enllà, per el nostre plat estrella, la Fideuà de Gandia. Com ho portes, aquest plat? Em comentaves abans de la connexió que sí que t'apanyes, no? Sí, m'apanyo un poquet. Intente, faig els meus pinets amb la Fideuà. La veritat és que costa. És un plat, jo crec, que li has d'enganxar el truquet, no? Però ho comentàvem abans, Lídia, eixe bon caldo que fa una bona Fideuà, amb eixos productes que tenim nosaltres ací, amb eixe peix que tenim nosaltres ací, magnífic, jo crec que és el que li pot donar al plat un sabor increïble, no? Jo ho intenté. Sé segur que no arribarà al nivell de moltíssims dels cuiners que tenim avui ací, però poquet a poquet, fem algunes cosetes. Ho dies abans també, Lorena, és la pregunta del milió. Com està la situació dels pactes ací a Gandia després de les eleccions municipals? Pues bé, estem parlant-ne, dialogant, intentant arribar amb les altres forces polítiques, no sabem cap on anirem. Jo crec que sempre i quan es mire pel bé de les persones, qualsevol que siga la decisió serà la decisió almenys per a nosaltres la més adequada. Jo ho he dit sempre, com a compromís i ara com a Més Gandia, sempre ens ha mogut i ens ha interessat les necessitats de les persones i el treballar pel benefici de les persones. I estic convençuda que qualsevol de les decisions que prenguem al final estarà pensant en això, en la gent, no? No sabem com arribarem ni com no arribarem, estem ja a uns escassos dies de poder conèixer, però sí que el que m'agradaria transmetre-li a la gent és tranquil·litat, perquè bé, la situació jo crec que ha canviat, no és una situació de majoria absoluta en aquesta ciutat que nosaltres tantes vegades hem criticat, perquè això no suposa diàleg, no suposa consens. Jo crec que aquesta situació no es dona actualment i crec que ara passa per dialogar i per consensuar les coses, no? I jo crec que això és molt positiu per a aquesta ciutat i va a ser molt positiu per a aquesta ciutat. I des de luego, si de Més Gandia depèn, tot allò que es faça, siga des del costat que es faça, es farà mirant per les persones. Molt bé, moltes gràcies, Lorena. El deixem que seguisques gaudint d'este concurs de la Fideuà de Gandia. Gràcies a vosaltres. Molt bé, continuem amb Purina ja. Gràcies, Lídia. Estem en directe. Falten 2 minutets per a la 1:30 de la vesprada i està a punt de començar l'informatiu a Ràdio Gandia Ser. En estos 2 minutets simplement volíem fer una xicoteta xerraeta amb Àngel Sánchez, perquè ell durant molts anys, més de 8 anys i després moltíssims anys més, ha estat en la directiva de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia i la coneix moltíssim, Àngel. El primer a destacar és el lloc. Només estàs assentat, m'has dit. Puri, que xulo. Sí, de veritat és... Es enseñar lo que tiene la playa de Gandía, es decir, la Fideuà se hizo para eso, para promocionar la playa de Gandía, por lo tanto, es decir, este marco es incomparable, estamos dentro del puerto, dentro, los cocineros están cocinando a 2 metros del agua del puerto, por lo tanto, es decir, esto es una de las riquezas más bonitas que tiene Gandía. Ángel, tú has vivido muchos cambios de la Fideuà, sí, su evolución, decir, son 41 años y tú has estado muchísimos, 7 como presidente, pero luego... Sí, y he estado... como vicepresidente, como secretario, es decir, he estado desde... Luego después he tenido la gran suerte de trabajar en el Hotel Beirén, que es donde más años se ha hecho, y entonces los primeros, preparar una paella hay unos condimentos, ¿no? Sí. Y los primeros años, pues todas esas negociaciones se llevaban en el Hotel Beirén. Y entonces allí se hacía todo y se preparaba todo. Por lo tanto, conozco desde su principio. Y luego después, con los marineros, pues he convivido mucho, porque el plato de la Fideuà, como se hace ahí, hoy día ya está por la tendencia que yo he sido yo, melosa. Pero la Fideuà, su origen es caldoso, sí, porque se hacía en calderos en la mar. Ajá.
Ángel Sánchez conoce muy bien la historia de la Fideuá y hoy participa en este concurso como visitante. Sí, el trasiego de... Sí, soy presidente de honor, ¿no? De la Fideuá. Entonces, me han dado esa distinción que no me la merezco, pero en fin, yo la agradezco y la llevo con el máximo orgullo. Ángel, gracias por habernos atendido a disfrutar de esta 41 edición. Vale, gracias a vosotros. Gracias. Amb Ángel Sánchez, ens acomiadem des de Ràdio Gandia Ser d'este programa especial perquè està a punt de començar l'informatiu diari de Ràdio Gandia Gandia Hoy por Hoy. En Telesat Safor continuem. Tenim un poquet més de temps, així que un poquet de publicitat i de seguida rebem en este plató a Francis Montesinos i a Víctor Cucart a Tele7 Safor. Fins ara mateix. Division. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like... No te contamos qué hacemos, solo te decimos que en tu vida habrá un antes y un después. Restaurante Parsifal frente al mar, una experiencia inolvidable. Teléfono 96-284-8394, Gandía Playa. Un proyecto, un reto, una forma de vestir en Jesús Montolío. Para el hombre de hoy. Seguimos añadiendo elegancia a lo más clásico, sobriedad a la vanguardia y ese asesoramiento en el realce de su propia personalidad. Ven y elige la ropa que más se ajuste a tu personalidad y a tu presupuesto. En Jesús Montolío, profesionalidad, experiencia y dedicación de muchos años. Si te preocupa llegar a un evento y que tu vestido se repita, Faus es la solución. En Faus encontrarás calidad y diseño exclusivo. Faus es sinónimo de elegancia y sensualidad. No lo pienses más. Faus confecciona a medida para ti. Vive la experiencia Faus. Calle Magistrat Català 3, Gandía. Dimode Mobiliario cumple 58 años y te invita a celebrarlo por todo lo alto. Por eso, por cada compra de muebles que realices en Dimode Mobiliario, te llevarás artículos Apple de regalo. Ven y conoce las nuevas colecciones en nuestra actualizada exposición en Paseo Germania 69 de Gandía. Dimode celebra su 58 aniversario por todo lo alto contigo. En directe a Telesat Safor, quan són la 1:32 en esta retransmissió de la 41a edició del concurs internacional Fideuá de Gandia, un concurs que, com comentaven, és més internacional que mai perquè hi ha gent de Pequín, gent de Mèxic, gent d'Espanya, de fora de la Comunitat Valenciana, de la Comunitat Valenciana i de la comarca de la Safor. I una persona que ja vam saber que té una relació especial amb la nostra ciutat en Fitur. Vam conèixer que ell faria així moltíssimes coses, com una passarel·la, com una roba especial de Gandia, i ve acompanyat per una persona a la que estimem moltíssim, que és un gran ambaixador de la nostra ciutat arreu del món, també a Nova York, a Mèxic, Francis Montesinos i Víctor Cucart. Hola als dos, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Benvinguts, és un honor, un plaer tindre-vos així en este programa especial. Gràcies. Francis Montesinos, que deia jo que, bueno, des de Fitur que sabem de la relació especial que té vostè com a dissenyador amb Gandia. Acostes el mix. Sí. Desde cuando vas a comenzar en la tienda siempre venían clientes divines de Gandía y eso siempre me agrada mucho, ¿no? Porque es un pueblo muy moderno, yo creo que sentimos lo mateix, sentimos ese Mediterráneo a flor de piel y eso pues es muy guay. Sí, és guai. Bueno, què va a fer vostè aquest estiu així en Gandia, en agost? Pues un escándalo. Un escándalo, la verdad. Estem ja precisament en dos desplanos ja d'on va ser puesto el lloc i està preciós, preciós en la vora del mar
i anem a fer un gran, gran show més que desfile, perquè anem a tindre cavalls, carros, artistes i de tot. És que a ti t'agrada, a més del disseny, muntar un espectacle. Sempre hem vist que això ho tens en comú amb Víctor Crucart, aquesta força de les fotos, del moviment, dels volants, de les flors, de la llum, del color. Sí, ens agrada molt la imatge completa. No? Jo crec que cada cosa parla, però quan ja la fiques en aquest context i tot parla junt, és quan t'explota. Francis prepara una passarel·la especial per a agost, que és tot un espectacle, i també has fet uns dissenys especials per a Gandia. Sí, sí. Que hem pogut veure amb les azafates del concurs d'avui. Sí, bueno, jo crec que és un poquet la imatge d'aquest estiu de Gandia Moda. Gran dia moda, molt bé. Víctor Crucart treballa amb Francis Montesinos. Sí. Tu has fotografiat a molts dels models que Francis vist. Com és la relació que teniu? No, és que es començant per ell perquè som molt amics i és una persona tan meravellosa. És que el que li demanes és que mai el diu que no. A l'hora que el crides el tens ahí. És que, de veres, a part de molt bon amic, és que jo adoro el seu treball per de tota la vida. És que sóc un fan absolut. Jo no el coneixia i jo me'n recordo que m'anava a veure les seues passarel·les i recordo, és que són coses que te se queden, com comentàvem abans, com la mega passarel·la que va fer en les ventes en Madrid, que això va ser, jo en la vida he vist una animada més gran que això, i va clavar carrosses i el que tu dius, la roba, la llum, ell té captat la llum mediterrània i la porta és que sí, és intrínseca en ell. Entonces, jo com a fotògraf també sóc molt valencià, molt mediterrani, i mos complementem perfectament. Sí. Bueno, heu estat junts fa molt poquet, a mitjans del mes de maig, en la passarel·la de les Arts en València. Sí. Ell mostrava una retrospectiva dels seus dissenys, dels més importants, i tu de les teues fotografies. Com va ser? Pues va ser impactant, perquè li deia, quasi, vamos, no sé com no va explotar ese dia el museu de los soldaditos de plomo, empezó que sí, amb tots volant. Estava a reventar, la gent és que es va fer loca, però és que qué roba tan bonica, tan elegant. És que li ho dic, és que a part de que tinga jo pues, una amistat en ell bestial, és que de veres, és que ho fa tan bé, té un estilazo el tio, és de veres, és que vaig flipar, t'ho jure. És que jo estava en quarta fila perquè em volia sentar en primera fila i no me'n deixaria, digo, pues saps què te digo, vamos a verlo aquí. Estava a reventar, però és la gràcia que té i com les teles, els colors, jo que sé, va ser una preciositat. I jo vaig presentar una retrospectiva de tota la meva carrera hasta el moment, i per supost vaig posar un superretrato que tinc de Francis espectacular, una foto que vaig fer així a la platja de Gandia, un modelo que portava una capa de Francis, que això era una burra de gran, jo no sabia ni com manejar-la ja. És que veus, també Víctor retrata molt la platja, el mar, sí, sí. T'agrada molt aquest escenari, que és l'escenari també de Francis. Me comprens que n'hi ha gent que, bueno, pot ser, però que disfrutes de lo teu. Jo crec que són dos persones enamorades de lo nostre. Clar, Francis diu Mediterrani i a més a gust, parla'm del teu treball. Què estàs fent ara, Francis? Pues mira, la veritat alguna cosa? Sí, treballant en lo que són totes les col·leccions i després, sobretot, Cibeles, que està ja a la volta a l'esquina, Cibeles Gandia, o sigui, ja no sé més, i sobretot estic treballant un projecte molt, molt interessant, perquè és la primera vegada en realitat que s'hi fem una cosa molt important per un gran, gran artista número uno de Los Ángeles. A veure, què? Adelanta algo. Para los Kiss. Para los Kiss. Oh my God. Oh my God. Una passada. Bueno, el dia d'aneu, el 20 actua en Barcelona i el d'aneu va quedar també per entregar aquest final. M'encanta que torni a estar ahí Francis Montesinos, a més, el bec animat, el bec alegre, aleshores vas a posar-te a crear i vas a traure el millor de tu, Segur que sí, que sí. Xulo. Estic contentíssim, de veritat. I què passarà amb la moda en València? Què passa amb la València Fashion Week? Ai, la València, gent tan València, reconeguda que difícil. Com tu, perquè no li pegueu aigua? Si la farem en Gandia, la faríem ja. Pues la veritat és una cosa molt complicada, perquè si n'hi ha algo que la moda no és política. I en València ha sigut una passarel·la política. I això no és bo per la moda. I la prova de tot és que mira on s'ha quedat. Jo crec que la moda ja són molts anys, que té un llenguatge
una manera de hacer, y eso tienes que seguirlo. No te puedes inventar la moda de Valencia, porque primero la moda es internacional, claro, y es del mundo, y no se puede hacer una moda valenciana, claro. Sería anar para carrer en lugar de... Pues a veure si grans com tu li pegueu un espentonet. Una bona espentalla que pegar. Sí, no? A veure què passa. Víctor, ara què? Perquè te n'anaves a Nova York, ho has hagut de retrasar, perquè te'n vas a retratar Armani a Itàlia. Sí, sí, sí. Què vas a fer? Conta'm un poc. Estaré així hasta el diumenge. A més, el pobre Francesc el porta també, el pobre, perquè estic fent el calendari de pas malalts de la fibromialgia també, i em vaig comprometre en els meus amics per regalar 12 fotos en 12 megafamosos, en 12 malalts, per poder-ho vendre i treure diners per la enfermetat. A veure si l'erradiquen ja d'una vegada, que estaria bé. I d'ahí me'n vaig a Milán, estic en Giorgio Armani fotografiant el Museu Armani, con lo cual es un plaer, un honor molt gran. I que m'hagin triat per que sé jo el fotògraf, em pareix un honor. I bueno, i d'ahí ja me'n vaig a Mèxic, hasta agost, que si Déu vol estaré així tot agost, tranquil·let, la família descansant, i així ja quedarem i mos prenem una fideueta. Sí, sí, sí. Ho apunte això. Francis Montesinos, Víctor Cucar, gràcies per haver vingut. Que vaja molt bé, a disfrutar d'este concurs. Gràcies. Gràcies. I enhorabona per la vostra feina. Gràcies. Dos grans, Francis Montesinos i Víctor Cucar, que fa molt poquet estaven en la passarel·la de les arts, pues això, mostrant la feina que fan, que és espectacular i extraordinària. El nostre company Enrique Bodía està amb el responsable de turisme de l'Ajuntament de Gandia, Carlos Volta. Así es, Puri. Estem així, en Carlos Volta, el jefe de l'àrea de turisme de Gandia, en un nou espai, en este magnífic espai com és el Moll d'Esbarjo. Per què s'ha elegit aquest espai, Carlos? I no res, pareix que està tenint molt bona acollida per part de la gent que acudís així. Bueno, se ha elegido porque primero que es una carta de presentación respecto a las nuevas infraestructuras que se han creado en esta playa como destino turístico. Tenemos una playa que es incomparable, que es Playa Varadero, y este paseo, el paseo del puerto, que es donde estamos presentando nuestra mayor embajadora gastronómica, que es la Fideuá de Gandía. Y cómo no, vamos a acompañar la Fideuá de nuestro mar y nuestro entorno. Creo que sin duda, y creo que coincido con la propia asociación de la Fideuá, que hemos hablado con la ejecutiva y hemos hablado con todos sus integrantes, y están encantados, y de hecho ya proponen para el año que viene y próximos años seguir haciéndolo aquí, porque el marco es incomparable. 4 años ya a punto de finalizar, como bien sabe Carlos, la legislatura, es momento ya de realizar balances. 4 años al frente de esa área, ¿cuál podría ser el balance que realiza? Desde mi punto de vista, el cambio ha sido exponencial en cuanto a la comercialización. Hemos pasado de ser propiamente un concurso, que realmente el concurso era el que tenía que atraer toda la atención de tanto de medios de comunicación como de operadores turísticos, y hemos pasado a una comercialización pura de un producto. El producto se ha tratado como producto gastronómico. Lo hemos lanzado a los canales de venta turísticos, y ya no solo ahí, sino lo hemos introducido dentro de las líneas ferroviarias, en líneas aéreas, en cruceros, lo hemos introducido dentro de cadenas de distribución alimenticia, en lineales de supermercados. Yo creo que ese ha sido el gran cambio. Y en cuanto a lo que es propiamente el concurso está evolucionando de una manera muy fructífera para él mismo. Desde mi punto de vista, es un concurso internacional, se ha internacionalizado muchísimo la asistencia de participantes. Aquí tenemos varios participantes europeos, incluso de México. O sea, Pekín. Sí, de Pekín. O sea, claro, ahí es donde tiene que llegar el producto. El producto, lo que tenemos que conseguir es que sea un producto conocido a nivel mundial. Hablar a nivel mundial, obviamente, a día de hoy me parece un poco pronto, pero sí a nivel europeo ya estamos consolidándonos, estamos cogiendo una firmeza como marca, y eso redunda en beneficio tanto como para el destino Gandía como para la propia Fideuá. Ya sabemos que el 30-35%, que son datos oficiales, de los turistas se mueven por motivos gastronómicos. De manera que el hecho de que tengamos una embajadora como la Fideuá, que ha nacido en Gandía, que la promocionamos y le damos todo el cariño que tenemos todos los gandienses, pues es lo que va a hacer que este producto gastronómico atraiga mayor cantidad de turistas, que al fin y al cabo es lo que requiere este destino.
Carlos, fuera de nuestras fronteras, el producto, lo que es la fideuá, se respeta la receta tradicional. ¿Se puede decir fuera de nuestras fronteras que es fideuá de Gandía, la auténtica? En líneas generales, Carlos. En muchos casos sí. El producto conocido a nivel internacional era fideuá. El asignarle de Gandía es darle unas connotaciones de calidad. Es el sello que queremos imprimir nosotros y es lo que realmente queremos. Lo que queremos es que se asocie el destino al producto gastronómico, ya que realmente es nuestro. En principio, digamos que la labor que realiza es tanto este concurso como la labor comercial que se hace paralelamente van en esa dirección. De cara a esos próximos 4 años, todo apunta a que finalmente parece que se vaya a haber un gobierno, aunque sea minoría, del Partido Popular. Presumiblemente usted seguirá siendo ese responsable de turismo. Si sigue siendo responsable de turismo, ¿cuál va a ser la línea en la que se va a trabajar en este apartado? No solamente en el tema de la fideuá, la cuestión de internacionalizar todavía más el producto, sino en el ámbito turístico. ¿En qué línea va a trabajar? Si fuera así y así lo considerara señor alcalde, seguimos prácticamente en la misma línea. Lo que pasa es que el crecimiento es exponencial. Ya tenemos interesados como la ONCE. La ONCE, por ejemplo, ya nos ha propuesto para la próxima edición realizar el boleto de la fideuá de Gandía justo el día que realicemos el concurso. De manera que le va a dar una difusión a nivel nacional. Y asimismo tenemos otra serie de operativas nuevas y de canales de comercialización nuevos que vamos a implementar y que vamos a sumar a esta fideuá, porque hay muchísimas cosas por hacer y queremos hacerlas. Fideuá, ¿con cuchara o con tenedor? A mí me gusta con cuchara y en la paella. Pues nada, Carlos, muchísimas gracias. Carlos Volta, jefe de área de turismo, gracias por todo y nada, vamos a continuar con más protagonistas. Gracias a vosotros. Es Dixen Puri. Ahí estaven les declaracions de Carlos Volta. Gràcies, d'Enrique Bodí. Els companys d'Enrique Bodí i Lídia Pellicer es troben ahí on estan guisant-se les fideuàs de Gandia, que ens arriba sí la oloreta de les fideuàs de Gandia que participen en esta 41a edició del concurs internacional. Ens trobem en directe. Són les 2:45 de la vesprada i tenim a dos membres del jurat. Ells són Evarist Miralles i Quico Moya, més dos grans de la cuina. Hola als dos, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per estar ací amb nosaltres avui. Evarist, president president del jurat, membre del jurat, què és el que prima avui més que res? A veure, qui té més possibilitats? El que faça què? La fideuà, jo sempre dic que el que prima és que ens transporta al Mediterrani i ens transporta a Gandia i que no temen en eixa fideuà el sabor del peix del Mediterrani, del nostre peix, del nostre saber fer, del punt de color correcte, el punt de cocció perfecte del fideu. Al final és la cuidada que el poses a la boca, dius, això és fideuà. Es nota enseguida quina és la campiona quan te la poses en la boca. Bueno, puc degustar ja el plat lliure, Quico Moya, l'escaleta, estrella Michelin. Conta'm, com ha sigut aquesta degustació del plat lliure? Què t'ha impressionat? Que no sé si és la primera vegada que venies al concurs de la fideuà. És la primera vegada que venia. Em feia molta il·lusió perquè no havia estat mai. El que més m'ha impressionat, evidentment, n'hi ha un nivell desigual en els plats. N'hi ha plats que ens ha agradat prou i els altres que no s'ha trobat jo el sentit. A mi m'agrada que, a banda que estigui bo el plat, que tingui una idea molt clara de lo que vol fer. I jo ha trobat uns plats desiguals en eixa resposta. Sí, plats desiguals en presentació i en degustació. Sí, en presentació, sí, evidentment. N'hi ha plats que és més difícil, a l'hora de fer el tast d'un plat, és més difícil de valorar-lo que la presentació, perquè la presentació sempre pot ser molt llamativa, pot ser molt espectacular, pot ser una presa en escena important. Llavors, el que es tradueix en la boca és algo més íntim. Entren en valor altres gustos, no? Entre el valor, el que és l'olfacte, el que és la sensació que ens dona en boca, les textures. Ui, que exigent ha de ser Quico Moya com a jurat. Soc un poc punyetero, reconec. Però crec que el que guanya ha de ser la persona que s'ho mereixi realment. Aleshores, un jurat exigent amb una... Heu de provar el que siga tradició i el que siga modernitat, les dues coses, no? No en la fideuà, sinó en el plat lliure, que combina bé les dues coses.
pot estar la tradició i la innovació. Al final és que estiga resolucionat, tècnicament estiga ben executat, sí. I el més important, que estiga molt bo. Però no en la fideuà, en la fideuà és la tradició, no, Quico? Sí, evidentment anem a provar plats tradicionals, però el que diu Evarist estic totalment d'acord. És que a dia d'avui diferenciar entre innovació i tradició no té, baix del meu punt de vista, no té molt de sentit. Sí. És cert que en ambos casos no per ser innovadora és bona i no per ser tradicional és roïn o bona. Vull dir, al final la cuina és bona o roïn. Això per a mi és la gran diferència, més enllà de si és tradicional o innovadora. Bueno, ens ho ha dit Evarist, però en el teu cas, Quico, tu què puntuaràs de la fideuà que ara vagis a provar? Jo crec que la fideuà al final té que ser, és el vehícul, és el vehícul que ens transmetix els sabors, sabors de mar, sabors de marisc, no per tindre més marisc que serà millor, evidentment, ni que tinga les peces més grans, i té que ser el que tinga una cocció exacta de lo que és el fideu, lo que és la pasta en este cas, per supost també de les peces de peix o de marisc que duguen, i és una conjunció de moltes coses. N'hi ha que tindre en compte que pràcticament en lo que és l'aspecte visual, encara que entra en valor, però no és algo determinant, i serà molt complexe entre aquestes 20 i pico fideuàes el devenir de que és, quina és la millor, no? Per a mi és molt, molt complicat. És de veres que, com ja diu, que tradició i modernitat o ser més innovador, clar, ha d'anar de la mà. Vosaltres ja ho sabeu bé, l'Escaleta és un restaurant familiar que innova i està ahí, capdavanter. És un restaurant on la base és molt tradicional, però innoveu i esteu ahí, vull dir, sí, ho sabeu barrejar-ho molt bé i fer-ho una, no? Sí, és el que el deia jo, és des del punt de vista que com penses que té que ser la teua cuina, la cuina que fas. Jo sempre dic que nosaltres el que volem fer, el que fem és sumar en contra de restar, vull dir, sumem tècniques molt tradicionals, en tècniques vanguardistes que pensem que aporten coses noves als plats, no? Llavors, pues, és una, com dius tu, és una barreja de tècniques ancestrals, sí. I tècniques que estan ara mateixa sent vanguardia, no? Tècniques que ensenya Evarist Miralles, no?, en Invatur. Bueno, ensenya, sí. Tenim la sort de l'Institut València de Tecnologies Turístiques de tindre el primer curs d'expert universitari que s'ha fet a la Comunitat Valenciana. I ja estem en la segona edició. Ensenyem, evidentment, vanguardia, ensenyem tradició, però sempre el curs es diu cuines tecnològics, però sempre des d'una vessant lògica. Aplicar al client que vas a tindre, com tal, les tendències actuals per on van, perquè avui mengem d'una altra manera, no mengem tan grassós, canviant, però al final cada un té que saber un poc de... És un curs multidisciplinar on tenen des de gestió fins a apartat de fotografia, o venen grans cuiners, com el cas de Quico, Ver, grans cuiners de la Comunitat Valenciana, a explicar el que estan fent en els seus restaurants. No, perquè quines són les tendències ara a la cuina? Jo tinc una aposta, igual m'equivoque, però cada vegada anem a un món més vegetal, molt més lleuger, molt més de la terra. De la terra m'ho dir que tinga singularitat. O sigui, tu sempre has apostat per això, per els sabors de les coses d'ací. Sí, però té que ser algo singular i bo. Vull dir, no està renyit una bona tomaca en un raig d'oli en una esponja de tomaca. Té que ser algo que transmetisca un concepte nou al client, que transmetisca una passió. De fet, ja ho veiem, que cada volta el tema de teatralització està entrant més en els restaurants, de viure unes experiències més singulars. Sí, Quico, per a finalitzar, ja ofereixen en l'Escaleta la fideuà de Gandia? No l'oferim. Per a mi la fideuà es mereix un respecte absolut. En mengem molt bones, perquè per al menjar de la família, al menjar del personal, sí que... mengem, i molt bones. Segurament que estarien a l'altura de molts restaurants que les donen, però evidentment no pensem que no és una de les ofertes que el nostre client s'esperaria trobar en el que és la muntanya d'Alacant. Clar. Si estiguem en Gandia, tinguem la sort de disfrutar d'aquest clima, d'aquestes platges, pues, indudablement és algo que tindries que tindre sí o sí, però a dia d'avui no la tenim. Molt bona resposta, Quico. Gràcies, Quico Moya i Evarist Miralles. Gràcies per haver vingut. Enhorabona pel vostre treball i a continuar, que teniu que provar 23 fideuàs, a veure com ho feu, per a veure quina és la més bona, eh? Perquè no, deu de ser complicadíssim, ja ens contareu.
Pues molta paciència i platet a platet. Sí, i responsabilitat, gràcies. Que tots volen guanyar. Sí, gràcies, que vaja bé. Lídia, a veure, amb qui estàs? Puri, pues estic amb Amadeo Faust, de propietari del restaurant Chef Amadeo i guanyador de l'any passat. Amadeo, gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, gràcies a vosaltres. Guanyador de l'any passat i també concursant en aquesta edició. Bueno, enguany no concurso jo, enguany fa la Fidegua el xicón que tinc en mi, el meu alumne, diguérem, i ell és el que a veure si guanya ell, jo ja enguany, mira, el retire. Molt bé, el dia més tranquil·let en aquesta edició, però m'has dit d'això nada. No, home, és, la veritat que s'està molt bé així, no? Tranquil·let no, perquè ha estat un parell de dies que ha tingut els xicots de Xina, que els que vam anar amb nosaltres a... quan vas guanyar el premi, t'ha tingut així, pues, ha tingut que anar ajudant-los a comprar gènere, s'ha portat a Mercat València, en fi, pues, damunt d'ells perquè estigueren a gust i feren un concurs com Déu mana. Clar. I com has viscut aquest any de regnat, Amadeo? A veure, la veritat que ha sigut molt bo, ha tingut molt de reconeixement, molta gent de per així, al ser d'ací de Gandia, pues, ha tingut un impacte una miqueta més gran que si haver sigut de fora, no? Però la veritat que molt bo. Com va ser l'experiència a Pequín? Uah, jo va ser, per mi, meravellós. És un altre món totalment diferent, una altra cultura. La veritat que una experiència molt, molt agradable i molt bona, inclús culinàriament, perquè vaig aprendre algun platet i alguna cosa bona d'allí. Amadeo, el premi del concurs ha fet que tingueres més gent, més clientela en el teu restaurant? Home, clar, algo fa. Si diguera que no és mentira, no? El guanyar el primer premi, pues molta gent vol provar el primer premi, no? Encara que antigament, antes de guanyar el primer premi, ja... La veritat que moltíssima gent venia a menjar la Fideuà de Gandia perquè es fa molt bona en el restaurant, però clar, això ha donat un 25 o 30% més de clientela, sí, per supost. M'han contat també que has obert una mejilloneria. Sí, hem intentat obrir una cosa diferent així a la platja, he trobat un tipus pecera, en moluscos, en marisc, i tota base de mejillons, en diverses maneres de cuinar-los. No només n'hi ha mejillons, n'hi ha una miqueta de tot, però... Vamos, basat una miqueta en el típic picat del Mediterrani, no? Pues molta sort, Amadeo, en la teua bona trajectòria que ha quedat avalada. Moltes gràcies a vosaltres. Continuem, Puri. Gràcies, Lídia. Ahí estava Amadeo Faust, de Chef Amadeo, que ha obert la mejillaoneria justet enfront de l'Hotel Bairén de la platja de Gandia. Amadeo Faust, que va ser l'any passat el guanyador del concurs de la Fideuà de Gandia i va poder guisar-la en Pequín fins i tot. Bueno, ha sigut un any increïble per a ell. Estem a punt de finalitzar este programa en directe, programa especial de la Fideuà de Gandia en esta 41a edició, i rebem al director general de Turisme de la Generalitat Valenciana, Sebastián Fernández, que ve acompanyat del regidor de platges de l'Ajuntament de Gandia, Pepe Justol, els dos. Molt bona vesprada i benvinguts, gràcies per estar ací. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Bueno, Sebastián Fernández és un gran coneixedor del concurs de la Fideuà de Gandia, de la comarca de Gandia. Ha vingut moltíssimes vegades. Pues sí, la veritat és que han sigut moltes vegades des de que vaig arribar a la Direcció General de Turisme de la Generalitat, i la veritat és que has pogut experimentar una evolució molt positiva del concurs, que ja s'ha consolidat en 41 anys d'edició, i la veritat és que en aquest enclave nou en el que estem, pues jo penso que ha sigut una miqueta la culminació d'algo que ja té un arraigo i un reconeixement des del punt de vista gastronòmic, però que també és bo que se faci una innovació per a servir de reclamo, si podem una miqueta més, no? Per a espentar el que representa la Fideuà i el que representa la Fideuà per a la promoció de Gandia. Vostè, que coneix molts concursos arreu de la Comunitat Valenciana, com veu este? Bueno, jo crec que cada concurso té la seva adscripció territorial, també la seva adscripció a un plato i a un producte, i en aquest cas jo crec que Gandia ha sabut aprofitar la tradició i la història que representa la Fideuà per a que servisca per a ser un reclamo turístic de primer ordre i un símbol d'identitat també de Gandia que servís per a posicionar-lo també des del punt de vista gastronòmic, però també, com no, des del punt de vista turístic. Sí, és molt important aleshores el plat associat a la ciutat
Pepe Just, com a regidor de platges, vostè ha estat en moltes promocions de la Fideuà de Gandia, a Madrid, al Corte Inglés. Fins a quin punt un plat es converteix en embaixador d'una destinació turística? Està clar que el concurs té ja la seva importància, el seu prestigi, així no denoten les 41 edicions que se celebren enguany. Nosaltres, en aquesta última legislatura, el que hem intentat és donar-li aquest vot en quant a la promoció se refereix, no? Són moltíssimes les accions que se fan al llarg de l'any buscant sempre la promoció de la Fideuà de Gandia. Aquesta col·lectiva és molt important per a nosaltres perquè fa que vagi tota la promoció, diguem, turista del municipi junt a la Fideuà. Per allà on una persona demana la Fideuà de Gandia, doncs pugui saber també dels encants que tenim turístics. Això ha sigut la nostra tasca durant aquests 4 anys. Crec que anem aconseguint-ho poquet a poquet i així no demostra la gran quantitat de turisme que ens visita anualment a la nostra ciutat, i creiem que és un cert pues, que a través d'aquest vehicle conductor com és la nostra Fideuà de Gandia, el nostre pla més emblemàtic i representatiu, pues, també pugui anar part d'aquesta oferta turística. Sí, favor, creiem que és tot un cert que se faci tota aquesta sèrie d'accions al llarg de l'any. Està ja Avelino Alfaro, està avisant a les persones que han de replegar la seva insígnia, la insígnia que és el reconeixement del concurs de la Fideuà de Gandia, Escola el So, perquè és molt fort, i aleshores bueno, està a punt de començar aquest acte. Pepe Just, Sebastián Fernández, gràcies per haver estat amb nosaltres en aquest programa especial, en la retransmissió en directe del concurs de la Fideuà. Que vagi molt bé, enhorabona per la seva feina, gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres també per la feina que feu de promoció, difusió d'un event de la importància que té la Fideuà de Gandia. Gràcies. Gràcies, que vagi molt bé. Fins ací, finalitzem este programa especial del concurs de la Fideuà de Gandia, perquè ja estan avisant a les persones que han de començar l'acte de les insígnies, i aquestes insígnies que són un reconeixement de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia. Nosaltres, com són quasi ja les 2 de la vesprada, les 2 en punt, agraïm a José Luis Estrugo, que ha estat al capdavant de l'equip tècnic, com no també a José Joaquín Gorrita, al cap de l'equip tècnic de ràdio i televisió també, a Enrique Bodí i Lídia Pellicer, els dos companys que els han oferit les entrevistes, també el recolzament a peu de Calders. Hem vist com ja anaven servint aquesta Fideuà de Gandia per a que comenci a provar-la el jurat, a veure quin d'aixòs 23 restaurants va a convertir-se en el guanyador d'esta 41a edició. Gràcies, com no, també a Miguel Ángel Rodríguez, que ens ha fet avui de productor en este programa especial Fideuà de Gandia, que finalitza ací pel que fa a les entrevistes, perquè està a punt de començar aquest acte de lliurament d'insígnies de la Fideuà. Ara, lliurament d'insígnies, després el jurat prova les 23 Fideuàs i després tots anem a dinar a l'Hotel Safari. Així ha transcorregut esta 41a edició de la Fideuà de Gandia, i així se la conta esta televisió comarcal. Telesat Safor, gràcies a tots. Adeu, fins l'any que ve. Do you think I'm pretty? Who will make you feel?